Us presentem doncs en Xevi García, que en Xevi García té l'encàrrec de ser el director esportiu i primer entrenador de la secció de tennis, i en Joan Marc Fajula, que té l'encàrrec de ser el segon entrenador de la secció de tennis. D'aquesta manera, Gemma Soy, presidenta del Club Natació Olot, anunciava el relleu d'Àngel Robledo després de 30 anys al capdavant de la secció de tennis del club. Els nous encarregats de la raqueta del Club Natació Olot seran Xevi García i Joan Marc Fajula. Per la nostra part, junt amb en Joan Marc, crec que compartim molt la visió del que té aquesta junta. Comencem amb molta, molta, molta il·lusió, sobretot. Amb ganes de continuar una mica la gran feina que va fer l'Àngel durant molts, molts anys. Ojalà que pugui aportar tot el que ha après en Estats Units, com aquí, quan vaig començar amb l'Àngel, com he passat per el tennis Girona i altres clubs, tant aquí a Catalunya com a fora, i traspassar-ho amb totes les categories, començant des del tennis base fins al... fins a l'àmbit més competitiu. El Club Natació Olot ha renovat en els darrers mesos les seccions de waterpolo, triatló, tennis, atletisme i natació.